Aquest grup es diu AAGM NanoExplora. El nanorobot es diu Nanopotable. Aquest grup està format per Abril, Martí Pont, Alicia i jo, Gerard. El nostre nanorobot potabilitza l'aigua. L'hem triat perquè creiem que és molt important que tot el món tingui aigua potable i considerem que poder beure aigua potable és un dels drets més importants que hi ha al món. Per això hem triat fer aquest nanorobot. El nostre nanorobot és tubular. Estirarem milers de nanorobots a l'aigua. Per aquí entraran l'aigua i les nanopartícules brutes. L'aigua podrà passar per aquest filtre, però les nanopartícules brutes no, i s'hi quedaran enganxades. I quan l'aigua surti per l'altra banda, impulsarà el nanorobot. Aquest filtre està fet de carboni actiu. Un cop el nanorobot hagi fet la seva funció, s'agafarà amb un imant molt especial i es reutilitzarà.